I Josep Tió encara té respecte al fet de pujar sol en un escenari. L'excomponent de Sopa de Cabra, autor d'himnes com l'Empordà, és el responsable del principal tema de les altres cançons de Nadal. Pensa que la irrupció d'internet ha fet que es tingui la sensació que la música és gratuïta i veu les actuacions en directe com a futur del sector. De fet, continua costant moltíssim el fet de posar-me en un escenari i assumir el protagonisme total. Per altra banda, estic molt content d'haver estat sol i d'haver fet aquests dos discos sol. Però segueixo refermant-me amb el que pensava, que no és el que em sento més còmode. Moltes vegades el de l'escenari em pregunto realment, això és el que vols fer? I fins que no m'ha passat el pànic escènic o els nervis de tocar davant de gent, no marxen aquests pensaments del meu cap. O sigui que en part continuo pensant el mateix i en part també estic content del que he fet. Jo suposo que productor, com que és una feina que m'agrada molt, tot i que és dura, de fet la disfruto molt, és una feina que la disfruto molt. I el que m'aporta, a part del plaer de fer-ho, bàsicament és una feina amb la que dirigeixes la gravació d'un altre grup i és una faceta diferent. L'estudi de gravació és agafar un projecte i fer-lo realitat. La faceta de músic en compositor és poder més íntima, més de fer cançons, primer a casa sol i després davant d'un públic. Són coses força diferents. De la generació del rock català queden els que vam ser membres i més o menys tots estem en actiu. I per sort crec que hi ha noves generacions de músics, que també n'hi ha molts que també canten en català, cosa que s'ha de dir que no és cap xollo i que més aviat és complicat, però per altra banda són gent que crec que està molt més ben preparada tècnicament, han estudiat més i igualment tenen molt bones idees, amb la qual trobo que la salut de la música d'aquest país està molt bé. Està clar que la irrupció d'internet i de fet l'era digital ha canviat i canviarà la forma de consumir música. Per les discogràfiques és un dalt a baix, però també ho és per les botigues de fotografia, per dir alguna cosa. Jo crec que en general es té massa la sensació que la música és gratuïta i ens la serveixen a tot arreu per comprar en una botiga, en un anunci. I això a vegades trobo que és més dolent en si que el fet de que la gent es baixi música gratuïta. Trobo que s'hauria de saber apreciar la diferència entre el silenci i la música i que no ens bombardegessin tant amb música. I el futur, no sé com serà, suposo que no tardarà massa a aclarir-se, tot i que sembla ser que la música en directe doncs és una mica la forma de sobreviure que tindrà la música, tot i que sempre perjudica els intèrprets més petits, els idiomes també més minoritaris com el català i les petites gràfiques, amb la qual bueno, és un sector que s'ha de reconvertir i ja veurem com acaba. Jo sempre baso les meves composicions en improvisacions que vaig enregistrant en un caset, un sistema antic, RecPlay, i després vaig reescoltant aquestes improvisacions i el que més m'agrada d'allò intento arrodonir-ho fins que sigui una cançó. Moltes vegades la cançó ja hi és quasi sencera en aquella idea. Altres vegades no, hi ha una idea molt petita, molt bona, però que s'ha de complementar i és difícil. I sempre després hi poso la lletra. Cada nou paisatge descobert, el tacte suau del cotó fluix, la fragilitat d'un petit ocell, o la immensitat de l'univers. Nius de colors, de la posta del sol, campanes que riuen un dia d'agost.